La caravana Delta és un espai, és una dinàmica per posar en contacte artistes contemporanis, artistes del món d'avui, amb la ruralitat. Que en aquest cas es tradueix en un paisatge molt concret, que és el Delta de l'Ebre. El que estem fent és una caravana que pretén una mica reivindicar la figura de l'animal, del bou, com a tal, més enllà de tots els prejudicis que pugui haver-hi entorn a ell. Perquè aquests artistes, a partir de l'experiència que tinguin de caminar amb l'animal, doncs creïn una obra que després es converteixi en un patrimoni artístic per al propi territori. Sentido porque existe el toro, porque ha dado vida a la gente de aquí, igual que existe el amor al caballo. Vaca brava és vaca de Lídia. Salvatge és això. Ah, val, salvatge és això. Vaca brava és... Es va donar la circumstància que vaig tirar un projecte endavant aquí a les Terres de l'Ebre. Vaig fer-me amic del ramader Paco Palmer. Em va deixar un dia una bicicleta i a partir d'aquesta bicicleta i de les converses que vam establir doncs vam poder desenvolupar el que ara és la caravana Delta. No estem acostumades a aquesta qualitat del so. No? Que et sents molt com integrada al lloc, part del lloc. Hem buscat artistes que fossin interdisciplinars, que vinguessin de diverses regions, diverses parts del món, des dels més locals fins als més llunyans, ¿no? Hi ha 7 artistes. Pues mira, yo llevo aquí en tiempo real, creo que 48 horas. En tiempo de vivencia, como 2 semanas, como han sido días brutales. És un regal, perquè normalment el dia a dia ens apreta molt i poder dedicar 4 dies sencers, gairebé 5, a estar en un altre territori i paisatge amb gent que no coneixem, barrejar-nos i enriquir-nos els uns dels altres, crec que això és meravellós. Es muy especial, ¿no? Porque estamos en un lugar que es un poco una encrucijada, ¿no? Donde está compitiendo constantemente la tierra y el mar, y eso le da como un punto, pues eso, muy especial y muy característico. Sí, bueno, és el meu territori perquè jo soc d'aquí, però això no significa que conegui el territori. I per a conèixer s'han de conèixer moltes realitats. La realitat del camp, del mar, de la muntanya, del riu. Són com molts ecosistemes, ja no només naturals, sinó socials. Bienvenidos a la isla de Buda. Ara té el viatge? No, molt content de veure aquí els amics. Pensad que la isla de Buda es el humedal más importante de la cuenca mediterránea peninsular. Digamos que entre la punta de la Baña y la isla de Buda tenemos que ser el 100% de la población de aves y las dos están seriamente amenazadas. Tendréis una experiencia bastante viva de lo que es la isla de Buda. Crec que el que es viu des del cos i en l'entorn és una experiència molt diferent a llegir o a pensar un territori des de la distància, no? Per tant, doncs sí que havia pensat jo vaig a tallar-ho tota comunicació ara amb el meu món, no? de la ciutat, i vull viure amb tots els sentits aquesta experiència i vull que m'entri des de tots els llocs, no? Bueno, es muy intenso de entender un territorio y una problemática medioambiental a través de personas y el hecho de ser itinerancia nos permite de tener diferentes puntos de vista y también de vivirlo. Està ple d'històries, és molt bonic perquè més enllà del que hem vingut a fer, que és acompanyar tota una sèrie de processos i de feines i de tasques que es fan al camp i en relació amb la natura, doncs vas descobrint moltes persones amb les seves històries i les seves vivències i és molt interessant. Crec que ens hem desarrelat molt de la terra i dels animals i de les persones també, i això és molt perillós. Jo penso que hem de tornar-nos a barrejar amb els animals també.
On estem? Terra Alta. No, a Sénia, Amposta, Tortosa. Nosaltres estem a Sant Rafel. ¡Ah! Hostia, qué grande, ¿no? Un bogavante de tierra. Pues mira, aquí cogemos 4 flores de estas. Mati, la jefa que tenim ara aquí. Això és bo, saber qui és. La gran jefa. Pero bueno, esto no lo vamos a hacer hoy, ¿eh? Esto lo hago cuando me voy con las vacas a mi pueblo. Cuando vean que salgamos de su territorio, dicen, nos vamos de camino. Ellas aún no lo saben. Se lo piensan, pero no lo saben. Tú adelante. ¡Eres no! ¡La 20, toma! Hem sortit del terme de Sant Rafel del Riu i anem a Rossell, terme de Rossell. Farem uns 13 quilòmetres aproximadament. Nos pararem un ratet a descansar i després continuarem. Bueno, jo coneixia el bou, jo tota la vida he vist bous, però hi ha parts del bou que no coneixes. Coneixem la punta de l'iceberg de coses que surten als mitjans. Conèixer el bou com viu i com conviu també en grup, jo crec que és de lo més interessant. A mi m'agrada molt caminar amb els animals, a més, perquè estàs compartint, estàs visquent literalment com és la seva vida i vas descobrint com és la teva també, i en companyia d'altres persones, no? Andar con ellos, comer con ellos, en todos esos pequeños momentos de desplazamiento de diferente manera, ayuda mucho a entender el contexto y a encontrar a las personas que viven aquí, que construyen la historia. Una mica cansada del sol. Una cosa, te l'estimes quan la coneixes i te l'estimes quan hi tens algú que te l'ensenya i que et fa la transmissió. És molt important la transmissió i realment penso que és molt important que estimem els llocs on habitem i que els compartim. Una serpiente seca es buena para la sarna, como el tabaco. M'ha encantat aprendre de les plantes, però aprendre sobretot amb les persones que ens han acompanyat del territori, que són aquelles que tenen els coneixements, que són coneixements que moltes vegades són oblidats, no? O perduts. I la informació, diguéssim, freda és accessible. El que no és accessible o el que és un luxe, és un privilegi, és recollir-la tu i, per tant, organitzar-la en el teu cervell a mesura que la vas vivint, que és el que ens regala la vida i oportunitats com aquesta. Tiene muchas lecturas, ¿no? Muchos relatos alrededor del animal. Tener el privilegio de verlo en un entorno natural, como lo hemos visto, corriendo, chapoteando salvaje, me ha ayudado también a reflexionar y a ver el animal desde no un punto de vista distinto, sino muchos puntos de vista muy distintos. Aquí había un spa, aquí, sí. Gracias, ¿eh? Hombre, aquí en la producción. ¿Qué tal, me llamo? Feliz. ¡Eh! ¡Va, acabar! ¡Ay, va! ¡Borrega! ¡Borrega! Claro, es un mundo, una expresión cultural que está a punto de perderse, es como una ventana a cómo era el mundo y esta colisión con la modernidad. Todo salió bien hasta que chocó la transhumancia con la autopista y las vacas empiezan, ¿no?, a ir cada una por su lado, una especie de marea bovina, un caos. Sí, bueno, però això forma part de la història, clar. Yo pienso que esto no tiene que pasar. Y creo que eso es una metáfora de la lucha de la tradición contra la modernidad. Ahí está el punto de choque, ¿no? El tema es que aquí, a raíz de la canalización de la margen derecha e izquierda del río Ebro, se juntaron ganados de vaca brava para meterlos en campos salvajes como esto que veis aquí. Estos son las velas de pastura nuestras. Las vamos a echar a pastar aquí. Jo sóc un gran defensor de que l'artista ha d'anar a la natura, perquè a la natura hi ha un gran relat, i un gran relat compost de microrelats.
però no s'ha de fer tot sol, perquè fent en grup jo crec que ens complementem, perquè s'alineen els discursos. Comences a parlar i a debatre i no et fas un discurs teu propi individual, sino que s'alineen. Això és molt important. Después de este viaje hay un antes y un después. Y hay un antes y un después no solamente con la tierra, ¿no? Y con el delta, sino que hay un antes y un después entre nosotros también. Que también hemos generado un vínculo nuevo entre nosotros que yo pienso que vamos a mantener, precisamente por la intensidad, o sea, y por la calidad, ¿no? de la experiencia. Y que yo creo que eso, vamos, se traduce inevitablemente en la obra de cada uno, ¿no? Sobretot és una mirada en positiu, en un moment en què tot el que té a veure amb el medi ambient ens estan arribant missatges molt tristos, no? I d'aquí, d'iniciatives com aquestes, penses, bueno, és possible articular un relat entre diverses persones que apuntin cap a un mateix cantó i, bueno, no sé fins a on arribarem, però demostrem que hi ha alternatives que et fan mirar en positiu cap al futur. Queden coses, hem de saber d'aquí els nostres artistes què en trauran, però sí que en qualsevol cas només la xarxa que s'ha establert entre ells mateixos, d'ells amb el paisatge, d'ells amb el territori, amb la realitat dels bous, doncs m'ha semblat excepcional. És un final de festa, això. Han estat 3 dies de transhumància amb bous i crec que no hi ha millor manera d'acabar que visquent una experiència com aquesta, sapiguent que l'aigua i la terra, els bous, comparteixen un espai amb nosaltres i que hem d'intentar cuidar-nos i aquesta biodiversitat tots junts el millor possible.